6 en punt del matí. Bon dia i bona hora. RAC 1. Notícies. Xavi Pardo. Bon dia, són les 12. El Consell General del Poder Judicial critica els atacs de Pedro Sánchez contra la judicatura. La setmana passada, en la seva segona carta a la ciutadania, el president espanyol relacionava la citació de la seva dona, Begoña Gómez, amb una decisió política. Ara la cúpula judicial li demana que sigui més prudent. Des de Madrid, a Raumanyer. Sí, el Poder Judicial diu a Sánchez que no passi de la ratlla i denuncia les seves paraules contra el jutge del cas Begoña. El Consell General, que per cert té el mandat caducat des de fa 5 anys i mig, demana contenció a tots els responsables polítics. Sense mencionar directament Sánchez, els exigeix que evitin qualsevol tipus de judici i d'intencions que perjudiqui les institucions i la democràcia. Els magistrats de la cúpula judicial demanen màxim respecte per les decisions dels tribunals, especialment de tots aquells que estan al capdavant de les institucions. De fet, afegeixen literalment sense cap excepció. Referència clara, per tant, a l'argumentari polític dels últims dies de Pedro Sánchez. Aquesta estira i arronsa entre els jutges i el govern espanyol ha estat constant durant la campanya electoral. El PP creu que les eleccions d'ahir certifiquen el final de Pedro Sánchez. Els populars van guanyar-les a 4 punts a distància del PSOE i amb 2 eurodiputats més. Cuca Gamarra ja veu Feijó a la Moncloa. Insisteix que sense pressupostos, sense majoria parlamentària i sense suport social, Sánchez ha de fer la maleta. Ho ha dit a Telecinco. Ha sufrido nuevamente un batacazo y creo que la lectura es clara. Pedro Sánchez le cuesta asumirlo, pero su salida del gobierno de España cada día está más cerca. El guiso, si se me permite, ya está en el fuego. Y evidentemente los españoles lo que demostramos en el día de ayer es que le tenemos ganas para que deje de ser el presidente del gobierno. Els socialistes, però, estan satisfets amb els resultats d'ahir, presumeixen d'haver salvat els mobles i diuen que és Feijó qui en surt més tocat. A més, la cap de llista del PSOE, Teresa Rivera, acusa el PP d'haver atiat el creixement de la ultradreta. N'ha parlat a Televisió Espanyola. Nosotros estamos a 2 escaños de haber ganado y ellos pensaban que iban a sacar, no sé, a arrasar al Partido Socialista. O sea que evidentemente ellos han perdido y nosotros nos hemos mantenido. Así que contra Sánchez no hay nada que hacer. Y el señor Feijóo sale un tanto trasquilado, porque más allá de haber conseguido absorber a Ciudadanos, prácticamente no tiene crecimiento, y lo que ha hecho ha sido engordar ese crecimiento ultraderechista. En bona mesura el PSOE ha aguantat gràcies al PSC. A Catalunya el PSC va arrasar i pràcticament doble els resultats de la segona força. L'independentisme, en canvi, va perdre gairebé 1 milió de vots, sense gaire autocrítica més. Toni Comín, de Junts, en té prou d'haver quedat per davant d'Esquerra, i Diana Riba, dels Republicans, creu que amb la situació interna del partit ja van fer prou. Tots dos n'han parlat a TV3. Ens mantenim clarament com a primera força dins el bloc independentista. Tinguem en compte que el 12M, després de pràcticament 10 anys d'empats constants entre les dues forces independentistes, es va desempatar clarament, i entenem que aquest desempat ha quedat confirmat. Sabem que estem en un procés intern on el partit comença una reflexió interna on ens durà els canvis necessaris que la militància digui, i per tant davant d'aquest context tan complicat ens hem mantingut, fins i tot hem pujat algun punt respecte a les últimes eleccions i per tant molt contents. Comín es queda sol com a eurodiputat de Junts, i Esquerra, en coalició amb Bildu i el BNG, manté els 3 escons a l'Eurocambra. I amb aquest ambient de fons entre els partits independentistes, continuen negociant per aconseguir mantenir la mesa al Parlament. Falten hores per a aquesta constitució de la mesa, i a aquesta hora tot està en l'aire, tot i que aquesta suma sembla la més factible. Seguint les negociacions al Parlament, Adrià Santasusagna. A hores d'ara, si els partits independentistes arriben a un acord, hi ha 2 noms que sonen amb força, el de Laura Vilagrà d'Esquerra i el d'Anna R de Junts. La suma passaria perquè els 3 partits independentistes anessin a la una, i també els comuns, a canvi d'un lloc a la mesa del Parlament. Ara bé, ningú dona per fet el pacte, i el PSC encara no renuncia a tenir la presidència de la cambra. Fons de tots els partits apunten que l'escenari és obert i que fins a darrera hora no sabrem el resultat. El ple començarà a les 4 de la tarda i durarà entre 2 i 3 hores. I ara els esports. Amb l'Albert Pedrol. Pep Guardiola acaba de tancar la porta, tornar a entrenar al Barça algun cop més a la seva vida. L'entrenador del Manchester City ha estat molt clar quan li han preguntat aquest matí al torneig de golf solidari de la seva fundació. Última hora, Marta Ramon. Guardiola, que acaba contracte al Manchester City el 2025, dissipa qualsevol dubte. La porta a tornar al Barça està totalment tancada? Sí, està cerrada.
Somos mayores ya, hombre. Guardiola també ha remarcat que ell no ha tingut cap influència indirecta en la sortida de Xavi. Ha demanat temps perquè Hansi Flick pugui treballar. Ha lloat el potencial de la plantilla blaugrana i ha assegurat que la direcció esportiva del Barça mai els ha demanat negociar per fitxar Bernardo Silva. Mentrestant, el Madrid, Carlo Ancelotti ha revelat en un mitjà italià que el Real Madrid no jugarà al nou Mundial de Clubs. El tècnic ha explicat que la FIFA només els paga 20 milions per participar-hi i que no hi estan conformes. A més, ha avisat que hi ha altres clubs que també es negaran a jugar-lo. El Barça, per la seva banda, no hi està classificat perquè l'Atlètic de Madrid el va passar per davant. I en handbol, l'endemà de guanyar la Champions, l'entrenador del Barça, Antonio Carlos Ortega, ha confirmat al Món RAC1 que, pel fet d'aconseguir aquest nou èxit, ha renovat automàticament una temporada més. Jo vaig renovar al principi d'aquesta temporada dues més, però automàticament per guanyar la Champions va renovar un any més. Així que tinc ara mateix tres temporades més. Adel Mechal, dèiem, s'ha classificat per la final dels 1.500 metres als Campionats d'Europa d'Atletisme. El Palamós hi ha estat quart a la seva sèrie i disputarà la final el dimecres a la nit. I el temps, aquesta hora els ruixats afecten punts de la costa i del prelitoral de Barcelona. També plou cap a la selva. Durant la tarda es mantindran les pluges en aquests punts del país i també la Catalunya central i sectors del Pirineu i del Prepirineu. Localment ho faran amb força. Fluixarà més la calor, sobretot a l'interior. És tot, ens actualitzem de quina hora al punt de la una i també al portal de notícies RAC1.cat. El minut a minut de RAC1 més fàcil. Tot el que passa a RAC1 dins i fora de la ràdio actualitzada. Tot allò que t'expliquem a RAC1 renovada. RAC1.cat, el portal de notícies de RAC1. Escolta. Ciutadans de Catalunya. RAC1 presenta un programa basat en fets reals amb els Òscars. Aquí comença la competència. Gràcies, molt amables. Bon dia a tothom des de la planta 15, al bell mig de la Diagonal de Barcelona. Avui, a l'estudi 1 de RAC1, amb gent vinguda de... L'Hospitalet! Sí! Granollers! Sí! Olot! Sí! Badalona! Sí! Terrassa! Sí! Llançà! Sí! Ripollet! Sí! Lleida! Sí! Castell de Menorca! Sí! Puta de Pere! Sí! Poblenou! Sí! L'Escor! Sí! Gràcia! Sí! Brisbane, Austràlia! Sí! Rica, Suïssa! Sí! Benvinguts a la competència, un programa d'humor basat en fets reals. Són les 12 i 7 minuts. Òscar Andreu, bon dia. Bon dia, Òscar Dalmau. Avui amb Manel Vidal, Noelia Caranezzi, Oriol de Balanzó. I el control tècnic, l'Àlex Arbiol. Si us acabeu de llevar, heu de saber que... L'extrema dreta puja pràcticament a tota Europa i podrà bloquejar algunes de les lleis més importants si pacta amb la dreta extrema. Bueno, esteu tocant el meu tema, no? Miri, per un dia crec que té raó. Estem tocant puc el parlar? Seu tema. Puc parlar? Bueno, pot parlar. Me deixeu parlar? Estic per no deixar... Sou uns tous. S'ha de censurar la gent. S'ha de censurar la gent. Què vol dir això, que la gent parli i digui el que vulgui? Jo sí. Sí? Perquè aquest és el meu tema. Molt bé, ja ho sabem. Vosaltres en dieu extrema dreta, però jo en dic centre moderat. No? Ho sabem. Centre moderat o extrem centre, també. Bueno, temps al temps, eh? Marine Le Pen fa dos dies... Fa dos dies aquesta senyora us semblava un monstru d'extrema dreta que es menjaria totes les criatures crues i sense sal. Però bueno, ara pues ja fa uns anyets que la veieu, ja us sembla una dreta acceptable, sí, una dreta civilitzada, no? Pues escolta, normalitzem-ho i estiguem tranquils. Ara parlem del que ha passat aquí i arreu d'Europa, com a França o a Itàlia, i sentirem l'opinió, entre d'altres, de Giorgio Pappardelle. Mira, jo només vull dir una cosa. Bueno, però escolti... Al final ha resultat que els demòcrates... Sí. Qui són els demòcrates? Els demòcrates són els que creuen en la democràcia, els que van a votar. Bé, no sé... Els que voten. Sí. Pues els demòcrates s'ha demostrat que són els votants d'extrem centre. Bueno, que van tots a votar. I alguns dues vegades. Vosaltres dieu que no són demòcrates, però resulta que sí, que tots confien en el sistema electoral, no com els votants d'esquerres que es queden a casa, que fan campanyes per l'abstenció. Bueno, parlant de... Bon dia a tothom, què tal? Bon dia, Mohamed. Parlant d'abstenció, parlem de les eleccions europees aquí o què? Valorem. Europa ens mira. Europa ens mira, ens mira, sí. De cua a d'ull, eh? Ens mira Europa, eh? Vols comentar la nova patacada dels partits independentistes? Presumptament.
Presumptament independentista. Ah, presumptament que vulgui comentar o no. Mira, a Catalunya els partits independentistes tenien majoria absoluta fins que van decidir que l'objectiu no era la independència. I la gent, que no, la gent que no és simple va dir, ah, si no és la independència, si és aturar el feixisme, ja l'aturarem per altres mitjans, per exemple, dir cara a cara, que t'aturo jo, a la cara. M'entens? De patacada en patacada fins que se'n recordin que l'objectiu és la llibertat. Ja està, moltes gràcies i bon dia. Bé, la dada és que entre Junts i Esquerra Republicana han perdut 1 milió de vots. Doncs que els busquin perquè els tenien, m'entens? Que busquin els calaixos. A més, on és la notícia? Si anem sumant els vots que han perdut en els últims mesos, ara mateix tenen 6 milions de vots negatius. Ah, ara anava a dir, hòstia, 6 milions de vots. Negatius. Va, clar, negatius. Val. Bé, ara en parlarem de tot plegat. Per mi no cal. Bueno, per tu no, però... Perquè del que acabeu parlant no és mai d'Europa, sempre és d'Espanya. Mar mental espanyol, tu rato, qui habla, qui dice televisió espanyola? Que és l'única regió d'Europa... Què diu, televisió espanyola? És que la teniu a dins, la teniu a foc, sempre, no, el 1, 2, 3, jo m'acuerdo. No sé de què parles. 1, 2, 3, però... No sé de què parleu. És molt maco, l'1, 2, 3. Tant de bo sortís una altra vegada aquest concurs. Li recordo que vostè té 17 anys. El passapalabra i aquestes coses, i el gran dictat, allò que feien tan horrorós que no... L'única regió d'Europa que us interessa de vots Espanya. Tot el dia mirant Espanya, que agafareu torticoli. Què passa a Madrid? Escolta'm una cosa, ara que parleu d'Europa. Què, el temps? El temps? Quin temps? El temps... El temps que... Nenes. El temps que ha passat des de la... Què? Des de la segona... Home, el temps. Ah, val, que dissabte... Sí. Què està passant aquí? Què està passant amb el temps? Ara li explicarem què està passant amb el temps. El dissabte jo vaig anar a la platja. Val, perfecte. Que feien solet la mar de bo. Felicitats, sí. Que, per cert, no trobava el tanga pel calaix de les calces. No m'interessa. Sí. Ja vaig pensar, dir, mira, hauries de fer neteja, Angelines, perquè en tens algunes amb la goma molt gastada. Sí, i, però, saps allò que passa? Aquesta època de les calces passa, sempre sí. Et queden allà al fons i tal. Però, bueno, la qüestió és que com que no trobava el tanga per anar a la platja, al final em vaig acabar posant un fil d'estendre la roba. Saps aquell fil verd? El fil verd aquell? És el que diu un string, no? Sí, exactament. Però un moment. Però això va ser dissabte i avui torna a ser com el mes d'octubre a Liverpool. Liverpool. És que és així. No exageri, de tota manera sí que és... No exagero. Jo exigeixo alguna explicació. Hi ha explicacions? Que fa com fresqueta i tot. Aquest matí, quan he sortit al carrer, li he tret un ull a un nano amb la punta d'un mugró. De lo durs que se m'ha... No us passa, nenes, que vas a confiada. I amb nano a tercera fila, que diu que sí amb el cap. Vull dir que no. Vas fresca. No sé si l'ull, el pirata. Mare de Déu, senyor. Jo tinc els mugrons avui, que podria fer una presentació en PowerPoint, anar assenyalant, saps? El més destacat. Va, si vol, li preguntem a l'única persona que en sap de tot això, que és la cap de meteorologia de RAC1, que és la Mònica Usart. Bon dia. La primera pregunta és obligada. Vull dir, com tens els mugrons? No, perdona. Escolta, fa fresc avui, eh? Sí, però no hauríem de centrar. És que l'altre dia encara va trigar 30 segons a preguntar-te pels pits i ara ja va pels mugrons. Directament. Perdona, Mònica. Però escolta, Mònica, entre tu i jo, això és d'aquest temps, és una mica boig. Ja sabem de qui és culpa, no, tot això? No. Tenim un nom i el sap tothom. En tres paraules. Tomàs? Molina. Ni són tres paraules ni en Tomàs Molina. Per favor, escolta'm, ha sigut marxar ell de la meteorologia. No ha marxat. I el temps és un desgavell. Tenia tot controlat. Va ser marxar ell, s'acaba la sequera, comença a ploure, llamps i trons. I... Escolta, jo no sé no sóc un expert en meteorologia. Es nota. Però encara sé seguir una línia de punts i seguits. A veure, la pregunta en termes tècnics i concrets, Mònica, perquè ens entenguem, és què hòstia està passant, què collons passa? Que tornem a tenir primavera, que ens havíem oblidat que els mesos d'abril, maig, aquí a Catalunya eren això. Però que no s'havia acabat per culpa del canvi climàtic. Sí, però que un any no sigui així no implica que ja no... Estava a punt de trucar a Josep Martí. No, estaves a una reflexió de votar extrem dret i... No ho feu això, sisplau. Centre moderat. Home, jo en diria primavera normal, doncs ja està. Un mínim d'anys necessites per veure la tendència. És a dir, que aquest maig hagi sigut poc càlid, com si diéssim, i plujós, no vol dir que ara, a partir d'ara, tornem a recuperar el maig d'abans. És negacionista del canvi climàtic. Ja no. En el fons, tot torna a la normalitat. Està dient... Te queden 5 minuts per afirmar
davant d'aquests micròfons, que, Meloni... que els ocells no existeixen. Bueno, això jo us ho diré, ja ho explicaré jo, però són càmeres, eh? Ja, ens espien, ens espien. Això és veritat. Això ens espien, és Elon Musk, eh? Ja s'ha comentat, això són els coloms, són càmeres, ho heu notat, no? Perquè, o sigui, la part de fora, que és la carcassa, està ja molt ronyosa, si més no, els de Barcelona... Per dissimular. I què graven a Plaça Catalunya 18.000 càmeres juntes? Buah, tota la moguda del Top Manta... Les veces. O potser hi ha un colom per cada turista i estem controlant... No. Els coloms van a casa per casa, te tenen controlat. Quan surtes, si sou de Barcelona, segurament teniu un colom que està fent guàrdia 24 hores davant de casa. I quan sortiu, justament se mou una mica, ho segueix i fa... Dissimula, no? Dissimula i fa... Això vol dir que està enviant un senyal de dir... Vol dir acaba de sortir de casa. És el seu wifi, això. Exacte, sabeu la novel·la aquella de pues l'altra. Molt bé. El gran germà, doncs ens estan vigilant i sona, jo crec que són els de dalt. 1994. I està molt bé, 1994, efectivament. I ells són, tenen càmeres i tenen una capacitat de gravació de 10 teres. Si tu per descarregar un colom... Després, una vegada esgotades les 10 teres, es va regravant a sobre. Exacte, i tu per descarregar un colom, que l'has desconnectat, va amb un cable pel cul. Que és USB? És connexió USB? És una cosa que encara no està inventada per... O sigui, si no està inventada, sí, no existeix. Sí que està inventada, però no per la púrria, per vosaltres. És aquella cosa que encara només ho tenen els militars. Els militars, no? Com el velcro i tot això. El GPS, no? El GPS i el velcro. Ho van inventar ells. Internet. Aleshores... Ha vingut la Mònica Usar. Sí. No passa res. Jean-Paul, l'avi fa mitja hora que aixeca la mà per preguntar. Sí, bueno, jo... Perdoni, avi, però... Sabeu que hi ha un senyor a la Índia que va fer la promesa d'aixecar la mà i porta 50 anys amb la mà aixecada. Ah, sí? Se li ha fossilitzat. Sí, senyor. Ara, quan entra a un lloc, tothom diu què, faci la pregunta. I no fa cap pregunta, perquè el que té és... Ah, aquesta és una història que jo també sé. No cal. Mònica. Sí, tranquil. No, ahir sentia el teu company, el Martí Oliveres, que deia que podria arribar a nevar al Pirineu. Mare de Déu, senyor. Entre que neva el mes de juny i l'extrema dreta, tens dades que la fi del món s'acosta o com va això? No tinc dades. Tinc dades de la pluja que vindrà, si les voleu, o que tenim a sobre ja, eh? No sé si aquest matí us heu fixat, però davant de la costa posat, de Barcelona... Han posat dues pantalles per seguir les eleccions davant la finestra, i és una metàfora. No es veu res, eh? Tenim les millors vistes de Barcelona. Sí. Doncs, bueno, ja tenim dos pantallots, dos plasmans... Si són uns nous superherois. Plasmen. Si obrim els plasmans, es veu que... Sí, és que no sé si està a punt de ploure, és com les gallines. Estem treballant aquí fent la cosa i no sabem... Jo puc fer la pregunta exacta que m'interessa a mi. Nevarà a Tor? Avui és l'últim episodi, avui, eh? Avui sabrem... Bueno, avui no sabrem res, perquè jo crec que el van assassinar tots. Concretament tots són els assassinos. És el penúltim, la setmana que ve. Jo em pensava que s'acabava avui. No, s'acaba la setmana que ve. Ai, menys mal, perquè ja estava en depressió. Saps allò que dius, ai, s'acaba? El que més m'agrada del món. Podrà deprimir la setmana que ve. Vale. No us passa que cada episodi que surt d'això és del Tor... Tots són nous assassins. Sí. És el primer cas que potser l'han matat entre 30 o 40 persones. És el primer cas d'una persona que el 100% de les persones que va conèixer són candidats a haver-lo matat. Bueno, és que fins i tot ell, el que va morir, tenia pinta d'assassino. Un moment, no. Una mica. Parlaves de pluja, que venen, que arriben, sí, que són aquí. Sí, i de fet estan descarregant ara mateix a moltes comarques, cap al Gironès, la Selva, Osona... Que estan fent mudances, que descarreguen? Que diu que descarrega. Foteu una mica de salsa. Hòstia, una mica de salsa per cinc. Feu una mica d'humor, hòstia, és massa sèrio això. S'entén o no? Home, ha descarregat l'aigua. I no només per la pluja, descarregar s'utilitza. La precipitació. Sí, però cau amb ganes. Sí. I davant de la costa de Barcelona també hi ha algunes tempestes que aniran tocant terra en punts entre el Barcelonès i el Maresme a mesura que vagin avançant. Que es fotin els xiringuitos. Escolta, que quina cosa, què diu? Què és aquest odi? És un odi nou. No teníem gent, que li havia pas quina experiència. No, és aquest fi de setmana que volia anar a la platja. Quin dia? A disfrutar d'una cervesa. Dissabte, això, eh? Sí. I no hi havia lloc. Impossible. Yeah. Sí, clar. Vaig demanar. Que no hi sitio o què? Perquè parlen castellà perquè l'entenguin bé, eh? Bueno, no em va entendre ni en castellà, tu. Ni en castellà t'entenen a la Barceloneta. Sí, bueno. Sí.
Ja està, ja està. Ja està. M'està dient que va pensar que era l'única persona de tot Barcelona i de les contrades, diguéssim, properes a Barcelona, que va pensar, aniré a la Barceloneta avui que fa sol, claro, és un bon dia per anar-hi, claro. I va ser una decepció que hi hagués altra gent, no? Home, totalment, totalment. I més havíem... després d'anunciar que faria calor. Sí, exacte. Va acabar venir la Mònica divendres a dir que faria calor. Farà calor, que és una paraula grega. Ja ho sé, jo farà calor. Deies, perdona, doncs, un plovia. Això, i després, durant la tarda, també es formaran més tempestes al Pirineu, cap a les comarques de Tarragona, cap al Camp de Tarragona també poden molt descarregar. En altres punts de la costa i del litoral de Barcelona, alerta amb les rieres, amb els rius, i no només avui, sinó també demà. Demà mesura que avanci al matí les pluges s'estendran per tot arreu i a la tarda quedaran més concentrades al nord de Catalunya. Però i dimecres s'hi tornarà a posar, més dimecres és el dia que pinta que descarregaran amb més ganes. Que sí que queda gravar una nota de veu per la consola. Sí, sí, però ara no gravi notes de veu en directe. Teu marit el marit a premiar. Sí, bueno, ja, però... Escolta, digue-li al teu marit allò que fa d'aparcar la riera. Sí, no fa pinta de ploure, mai fa pinta de ploure. Que avui queda ploure, eh? Sí. I demà i dimecres. És que ja van dues vegades que han d'anar a buscar el cotxe a Mallorca. No, però si és el Maresme de veritat, el que fas és anar a buscar el cotxe just quan ja plou. I llavors és quan te'n vas a Mallorca tu amb el cotxe. Aquaplani. No vols sentir la seva nota de veu per si s'ha enviat bé? A veure. Envia-me-la a mi, de cas. A més, la Mònica li dic que li digui que dimecres també, que serà el dia que plourà més. Sí, i demà també, eh? Demà. Els 3 dies. No s'ha enviat. No! Doncs no cal repetir-la, deixi-ho estar. I baixen les temperatures també. Sí, amb l'arribada d'aquesta situació tenim temperatures que estan fins i tot una mica per sota del que seria habitual a mitjans de juny, després dels extrems de la setmana passada, i pujarien a partir de divendres, dissabte, i es normalitzarien. Per tant, no hi ha cap gran calorada, cap onada de calor, a la vista no. I això jo crec que també és una bona notícia per la salut de la gent, sobretot. Has d'anar pel món, has d'anar amb una rebequeta. Sí, bueno, una rebequeta... Bueno. Sí. Però les pluges és una cosa, serà pluja continuada o serà... No, seran pluges intermitents. Vale. Sí, són més aviat pluges típiques de primavera. No és una situació de llevantada, per exemple, que estigui tot el dia plovent de manera continuada, sinó ara mateix estem parlant molt també pel que veiem per la finestra, però hi ha llocs de Catalunya que ara mateix tenen sol. Home, però això hi ha llocs de Catalunya que tenen sol ara mateix. Però tampoc ens podem abstraure de ser aquí nosaltres. No, és veritat. Clar, però jo li pressuposo una mica més de know-how que el mirar per la finestra, la Mònica. Escolta'm, tots els que estem aquí, el que és Cabralunya no ens interessa gaire. Què vol dir? Hi ha gent que ve de Cabralunya, de Brisbane. Però ara estan a Barcelona, vull dir, volen saber si podran anar al Corte Inglés, a pujar i baixar les escales mecàniques, que els que sou de Cabralunya us fa molta il·lusió. Coses que no, bueno... Molts punts de les comarques de Tarragona i de Lleida ara mateix hi fa sol. Però després de la tarda, sobretot Camp de Tarragona, es podria tapar i descarregar. Per tant, sí que hem de parlar sempre amb aquesta dualitat de temps, perquè no tot arreu plourà de la mateixa manera. Però demà sí que quedarà més repartit. Una pregunta, els homes, sí. Quan plou, quina alternativa tenim a no haver d'agafar un paraigua? Que vas pel carrer amb un paraigua. Doncs que no, els homes no sabem què fer amb un paraigua. Doncs et mulles. Et mulles o no surts de casa, no, directament t'ho agrairem. Només ens queden els balcons. Els homes sempre és aquell nano que ve d'Escòcia i que el mes de gener va amb màniga curta amb una samarreta de Jack Daniels, tot xop, i que fa com veure com que no passa res. És un nano molt concret. Sí, no, existeix. Aquesta tipologia existeix i es passeja per Barcelona. No? Sí, són com ovelles. Sí, que sí, és que vostè... Sí. Com ovelles. Bueno, en fi, Mònica, moltes gràcies. Gràcies. Sí. Bravo. Molt bé, gràcies. Miri, parlant d'aigua, avui també volem parlar d'un salt d'aigua molt famós que hi ha a la Xina. Diuen que és la cascada més alta del gegant groc. No! Sí, home, el que faltava. Sí. Els xinesos ens han copiat el salt d'aigua de Sant Miquel del Fai. No, bueno... Què diu ara? A més, la cascada del Tenes, a Sant Miquel del Fai. Sí. Heu vist com cau aquests dies plena d'aigua? Sí. És un espectacle maquíssim. Mm-hmm. Bueno, doncs... Ni en els millors temps de l'aquàtic paradís de Sitges. Ahà, Déu-n'hi-do. Que hi ha aigua per uns tobogans. Sí. Doncs és un espectacle maquíssim. I gràcies aquí. Home, gràcies aquí, cau aigua. A Pedro Sánchez, digueu. Home, no, però que... gràcies a la pluja. Bueno, calli un moment. Va parlant del salt d'aigua de Hyundai. Hyundai. Sí. Com el cotxe. No, el cotxe és Hyundai.
Això és Yuntai. És que, grega U-N-T-A-I. Quina variant del mandarí parles tu? No. Bueno, és que, bueno, no, podem explicar la notícia o no? Bueno, però expliqueu-la bé, no? En per aquesta gent... regió, a Yuntai, hi ha el salt d'aigua més alt de la Xina. 312 metres. No, no, no. Doncs bé, ara una turista l'ha pogut gravar. L'ha plogut. Sí, sí, Japó, sí. Em sembla que estàs fent una cosa molt racista, que era com fer veure que parlava xinès. No. No, això no és racisme, això és de poliglotia, no? És que sap moltes coses i les demostra. És mostra d'ignorància. Bueno, la qüestió és que un turista ha pogut gravar ara des de dalt aquest salt d'aigua i resulta que ha descobert que l'aigua surt d'una canonada. El món és una il·lusió. El món és una il·lusió. Si rasques una mica més, segur que hi ha els focus d'aquella pel·lícula del Jim Carrey. Això de Truman. Amb els xinos ja se sap, vull dir... Aquesta gent, en lloc de comprar el salt d'aigua per Amazon... Sí, home, sí. Pues l'han comprat per AliExpress, sí. I clar, el que t'arriba a casa, pues... Sí. Pues bueno, compres un salt d'aigua per internet, ja. Una cosa us diré, us veig criticant molt aquesta canonada de la Xina, però ja voldríeu que la instal·lació de casa vostra us l'hagués fet el mateix lampista xino. Però, total, ojo, el salt d'aigua... Està molt ben fet, realment. Hombre, sí, sí. Ja t'ho dic. Segons aquesta informació, que no sabem si és propaganda o no... No, perquè de fet això ho ha penjat un tuitaire, i he anat allà, ja. I he vist això, i al cap d'una estona ha hagut de dir... No hi he anat jo, m'han passat aquest vídeo, vull dir que realment, vull dir que és una cosa que ens fa gràcia i ens serveix per fer una pregunta. Això és de la intel·ligència artificial, llavors. També podria ser de això. De fet, ningú ha sentit, ningú de nosaltres, evidentment, havia sentit a parlar de la regió de Yuntai. No. Jo sí. Ni de la Xina. De la Xina una mica més, però... Vull dir que... Per això us preguntem avui què és el que més us ha decebut fent turisme, què va fallar, perquè allò, hòstia, no era el que ens havíem promès. En comptes de ficar la mà a la boca de la veritat, vaig ficar el penis per morar-lo. Un error terrible. No sé si arribarà aquesta consulta. No, esperem que no arribi, aquesta consulta. Era un cas gairebé tan concret com... Semblava, semblava autobiogràfic. Sí, sí, semblava tan concret com l'escocès que es passeja per Barcelona. A hores d'ara ja tenim 30 correus electrònics, sí. Que ens diuen la sirenita del Copenhague. Del Copenhague, sí, doncs ja ho sabem. És que anaven a veure un monument i resulta que és un clic de Playmobil. Ja heu estat o no? És que... A Copenhague, tal qual. Vostè va anar a ha viatjat a Copenhague? No. No, no, però hi va anar a la Pilarina, es va ensenyar les fotos, i ell al costat, la Pilarín, que fa 1,20 m, sí, bueno, semblava el gegant de la Princesa Prometida. Quina pel·lícula tan maca, la Princesa Prometida. Ho és. Que realment és un gegant, no és d'intel·ligència artificial. Li deien André el gegant. Sí? Sí, bueno, sí, no sé com li deien, però no me'n recordo, senyor, però li deien el gigante. Però sí, li van fer fins i tot adhesius al mateix. Sí? Sí, home, sí. Ha vist mai una adhesiu que posa Obey? No m'interessa. Parlen del gegant André. Sí, André el gegant que sortirà aquesta pel·lícula. Bueno, igual. Què és el que més us ha decebut fent turisme? Ja què va fallar, per exemple? La sirenita, ja t'ho he dit. Entre totes les respostes... Vinga tu, apunteu-vos les coses. Al final del programa sortejarem un lot de 3 ampolles de cava Nubrunatur de Cellesmes. Missatges a Twitter, a Facebook o Instagram i també correus a lacompetencia@racó.net. Ja no sé on s'han d'enviar les coses. Són tants anys. Sí, a Twitter, a Facebook. Encara tenim Facebook i encara va enviant la gent coses a Facebook. Aquesta és la notícia. Sí, encara, hi ha algú d'aquí que tingui Facebook? Hòstia. Sí, hi ha una senyora... Sí, una senyora fa que sí amb el cap. Mou molt, el cap molt poc. La pregunta, a banda de tenir Facebook, el consultes? No gaire. Clar, és això. És la senyora de Zuckerberg. Que nosaltres anem penjant contingut a Facebook fins que l'altre dia el Manel va preguntar... Cal? Sí. Cal treballar. Cal la pregunta, si poguéssim treballar menys. Es pot treballar menys. En fi, avui han passat més coses, però potser no són tan importants. Tot seguit, les repassem. No cal moure't de recu per escoltar... La competència. Doncs això que explicàvem, el PSC va guanyar ahir les eleccions europees al Principat. Visca! En un context... Un moment! Sí. Catalunya ha tornat a salvar Pedro Sánchez. Aquest és el titular. Sí. És una relació d'amor preciosa la que tenim els catalans. Totalment. Catalunya ha parat 37 vegades el feixisme i a canvi què? Oh, aquí ho teniu. A canvi no hi ha llibertat. Tothom ha castigat sense postre. És que realment no podem parar, eh? El preàmbul de l'Estatut de Catalunya no ens hauria de definir com a nació ni com a nacionalitat. No. Hi hauria de posar dispensador gegant de Fanta. Catalunya, dispensador gegant de Fanta.
I a la cascada aquesta de Sant Miquel, no, Sant Miquel del Fai, sí? Fanta de llimona. I tothom allà, i els catalans, vinga, amb la boca oberta. Tota bueno, en tot cas, l'abstenció ha tornat a ser molt alta a les eleccions d'ahir. Sí, la participació s'ha quedat en un 43,5%, molt per sota de les eleccions de fa 5 anys, que és veritat que van coincidir amb les municipals, però també està per sota de la participació del 2014, que va ser un 46%. Un moment. Conrad Consum, de l'Agència Catalana de Consum, bon dia i bona hora. Hòstia, però... Sí, avui sí. No, avui sí. Avui sí, que... Avui sí, bon dia. Avui és bon dia? Bon dia, sí, bon dia. Senyor. Molt bé. El meu Reial Club Deportiu Espanyol. Hombre. Va guanyar ahir. Sí, poca participació, però bon el resultat. El camp de l'Sporting. El camp de l'Sporting de Gijón. El poderosíssimo Sporting de Gijón. Sí. 0-1 amb gol de Javi Puado, que bueno és. Sí, senyor. Som a tocar de la final per pujar a primera divisió. El miracle és possible. No pujar en directe, sí que és possible que en perdona, aquesta final... Si empatem 0-0 sí. al partit de tornada, passem a la final. Sí. I creu-me, l'Espanyol és el club que ha empatat més sí. vegades a 0. També és veritat. Quin espectacle veure jugar l'Espanyol. Sí. Sí, però ara parlàvem de... El cerocerismo va llegar. Sí. Ara parlàvem de tota manera de... Ah, sí, parlàveu del Barça d'en Vol, no? No, la veritat... Que ahir va guanyar la Copa d'Europa i estem fotent la tabarra amb tot això. No, bona a tots els culers. Escolta, enguany la Porta ha guanyat més Champions que Florentino. Sí, home, Ell, la de futbol, però vosaltres heu guanyat la d'en Vol sí. i la de futbol femení. Que també és futbol, sí. Moltes felicitats, som molt bons d'escomclub. Sí, sí. Bueno, deien que parlàvem... Encara teniu allò del beisbol? Que teniu... No. Crec que no. Ja no, ja no, menys mal. Bé, crec que no, i van fent retallades en diverses seccions. Sí, bueno, s'acaba el femení de bàsquet, per exemple. Fixa't. Sembla ser. L'atletisme, allò que teniu d'atletisme, també, no, també us vau cansar. No, això podria ser que sí, però us vau cansar. No sabeu vosaltres el que teniu, el que no teniu. Bueno, imagina't si tenim coses. Fixa't. Fixa't. Deia que parlàvem de les eleccions europees. Crec que la de futbol masculí encara existeix, la secció, però també estan fent retallades. El Hansi Flips va anar ahir a... Hansi Flips. Sí. Qui és aquest? El nou entrenador del Barça, que han hagut de fitxar un alemany perquè no sàpiga res ni de català ni de castellà ni de res, que es limiti, sí. Exacte, que pues van ahir a lo del handball, sí, al Barcelona. Sí, a la final, sí, sí. A la final contra, contra el Granollers d'allà. No. Com es diu? Era l'Alborg, diria, danès. Ara ho he dit així de memòria, però segur que algú corregirà si és... Hi ha algú de Granollers? Sí, aquesta persona és de Granollers. Ah, hi ha algú que hagi vingut de Dinamarca? No hi ha cap danès. Pues fins aquí l'experiment. La setmana passada teníem... Sí, sí. Per això, m'he confós amb la setmana passada. És que ja a la recta final jo ja estic molt cansat i per lo que cobro, doncs encara estic més cansat. Falta més d'un mes per acabar la temporada. Sí, parlàvem de les eleccions europees de tota manera. La participació. Sí, la participació baixíssima. Sí, escolta'm, a mi amb aquesta participació no em vingueu a reclamar. No, home, qui m'hi vindrà a reclamar? No, és que a mi m'havien dit que si plantava cols al meu camp, la Unió Europea em pagaria molts diners per fer-ne biodiesel, però uns instagramers van entrar dins del meu camp a fer-se fotos i em van aixafar tota la collita i ara no tinc un duro i tal. Escolta'm, que m'explica. No, és que jo volia viatjar a Londres a comprar formatge, però no vaig agafar el passaport perquè pensava que també era Europa i amb el DNI em deixarien passar. He hagut de passar el cap de setmana a la manga del Mar Menor. Home, no, a la manga del Mar Menor. Doncs mira, t'espaviles. Sí, que, bueno, què t'ha dit? Moltes gràcies. Deixeu-me en pau. Sí. És un consell de l'Agència Catalana de Consum. Pràcticament sempre al vostre costat. Perfecte, moltes gràcies. Continuarem parlant tot seguit després de la publicitat, doncs això de l'abstenció, parlarem dels resultats, parlarem també de la mesa del Parlament, la cosa s'està... No m'interessa, el Tor, parleu de la sèrie, es veu que és el penúltim, hem pensat que era l'últim capítol d'avui. I tenim ja diversos missatges de gent molt decebuda amb llocs on han anat de vacances, i només, per exemple, el primer que he vist, la Maria Antònia, que ens diu que una cosa que li va decebre molt i que espero que ho solucionen aviat... La Sirenita? No, les enormes piles de bosses d'escombraries que hi havia als carrers de Nova York quan hi van anar, i que això no és propi d'un país com els Estats Units, que en això Catalunya doncs guanya molt. Guanya que... molt. Llàstima que no guanyem en l'altre, que és separar-nos del país que ens està ocupant. A nivell d'armament nuclear ells, però a nivell de carrers nets potser guanyem nosaltres. Sí. I depèn del lloc, La recollida selectiva, aquella cosa que fan de deixar l'arbre al carrer. Sí, bueno. sí. Bé, ara tornem. Nosaltres som... Ràdio Líder. Gol, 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 gol! Oh, és un exquisitèssim! Crac, crac! Oh!
Aquest mes a Spoticar gaudeix de 3 anys de garantia inclosos finançant el teu vehicle d'ocasió. A més, emporta't el carregador de regal al teu elèctric o híbrid endollable, visita un dels nostres 200 concessionaris i gaudeix de disponibilitat immediata reservant el teu cotxe a Spoticar.es. Finançament ofert per Stellantis Financial Services. Consulta condicions a Spoticar.es. Lidl és el súper número 1 en preu segons la valoració dels consumidors. Deu ser perquè tenim el nostre meló pell de granota ara per 0,79, t'estalvies un 38%. I el nostre pernil serrà reserva per 1,69, t'estalvies un 28%. Lidl, marca la diferència. A Carglass som líders en recalibratge de vidres amb tecnologies ADAS. Per això, quan substituïm un parabrisa, recalibrem la càmera frontal perquè els sistemes d'ajuda a la conducció funcionin correctament. Demana cita ara a carglass.es. Carglass canvia, Carglass repara. Del 10 al 13 de juliol, prepara't per la festa més gran de l'estiu. El Festival Cruïlla torna a Barcelona, amb Pet Shop Boys, The Smashing Pumpkins, Avril Lavigne, Kasabian, The Cooks i més de 50 artistes. Vine a viure el festival que recordaràs tota la vida. Entrades a cruillabarcelona.com. Quan fa que no vas al dentista? Fes d'Instituts Odontològics el teu dentista de confiança i aconsegueix el teu millor somriure. Demana cita ja al 900-131-002 o a ioa.es. A Birba tenim una manera de fer les galetes molt nostra i autèntica, que ens fa diferents, que ens fa escollir els ingredients més naturals, trencar els ous frescos a mà i posar-hi les ametlles una a una. De tot això en diem el nostre tarannà. I aquest és el nostre millor ingredient. Galetes Birba, naturals des de 1893, amb el nostre tarannà. Pots seguir els grans xefs, les estrelles del pop més famoses, els influencers més coneguts, o pots seguir la llibertat. Nou Jeep Avenger e-Hybrid, amb Select Terrain per tot tipus de clima. Tecnologia híbrida amb transmissió automàtica i interfície totalment digital. For Freedom Followers. Xarxa de concessionaris Jeep de Catalunya. Tornen les promocions brutals de Montse Interiors. I aquest any són més brutals que mai, perquè només durant el mes de juny traiem l'IVA a tots els articles. Sí, sí, tota la botiga amb un descompte del 21%. Recorda, promocions brutals a Montse Interiors amb el 21% de descompte a tota la roba de llar i més a les 27 botigues de Montse Interiors i a montseinteriors.com. Consulta les condicions. Necessitaràs pneumàtics nous aquestes vacances? Arriba el Festival del Pneumàtic a Rodi, el Black Friday de l'estiu. Pneumàtics sense IVA. Sí, sí, sense IVA en pneumàtics i a l'estiu. Només aquesta setmana, entra a Rodi.es i estalvia't l'IVA amb el nostre Festival del Pneumàtic. Posa en marxa les teves vacances a Rodi Motor Services. Motor de confiança. Et deixem uns segons perquè pensis. Quan va ser l'última vegada que et vas divertir al volant? Difícil, eh? Nou Suzuki Swift amb un disseny completament nou. Tecnologia híbrida, etiqueta Eco, connectivitat a smartphone amb Suzuki Connect i tracció 4x4 disponible. Redescobreix la sensació de divertir-te al volant. Vine a provar. Play Swift. Xarxa de concessionaris Suzuki de Catalunya. Gaudeix l'emoció del futbol amb els nostres tecnopreus i un 40% de descompte en televisors a partir de 55 polzades. Emporta't un televisor QNET LG de 65 polzades per només 799 euros. A més, fins a 600 euros de descompte en portàtils gaming. Només fins al 12 de juny, a la botiga web i a... El Corte Inglés, la botiga oficial de les teves emocions. Consulta els models que hi participen. Publicar que vas a fer un retir. Quan vas al parc del retiro, és posturets. Compartir una foto dinant a la Gran Muralla. Però no al restaurant del teu barri, no. A la Gran Muralla Xinesa. La gran, la de la Xina a la Xina. Això no és postureig? Són 15 milions d'euros. Ja està a la venda l'extra d'estiu de l'11. No és postureig? Són 15 milions d'euros i 10 premis d'un milió. Extra d'estiu de l'11. No és postureig? 11. Ben jugat. Juga responsablement i només si ets major d'edat. Tenim un candidat poliglot, policomfortable, polifunció, polimotor, policonnectat. Poliamorós també? L'estimaràs i t'estimarà, segur. Arriba el candidat ideal pel lloc. El nou Citroën Berlingo totalment renovat amb seients Advanced Comfort i avantatges poliexclusius només aquest mes. Citroën. Condicions a Citroën.es. Com està el pati? Oh, motherfucker! Stop the party! És una exquisita! La competència. Amb els Oscars. Thank you.
companyia a RAC1. Avui us preguntàvem què és el que més us ha decebut fent turisme, què va fallar, per què considereu que no era el que us havien promès. L'Helena, per exemple, què diu? Fa 8 anys vaig decidir anar a Brussel·les amb una amiga, emocionada per veure el famós Mannequin Pis. Però la decepció va ser enorme quan, després de caminar pels encantadors carrerons i olorar els deliciosos gofres, vaig descobrir el monument. Petit, empresonat entre barrots i vestit amb un estrafolari vestit. Em vaig preguntar si realment calia d'agradar tant la tita més fotografiada del món. S'ha posat nerviosa. Sí. Això es passa, eh? De vegades ens passa a tots. Escolta'm, jo... Però no s'ha posat nerviosa a tita, s'ha posat nerviosa fotografiada. És molt rano. Moltes lletres. Diu, tot i la desil·lusió, Brussel·les ofereix altres encants com les seves cerveses artesanes que van ajudar a alleujar el desencant. Però què és això, catalans pel món, o què? Exactament això. Cerveses artesanes? Com si fos la salvació? No, ja. Una cervesa que té gust de cirera? Ja, perquè no... A què estem jugant, a ser déus? Ja sabem que vostè tampoc no és gaire... El dia que inventin cireres amb gust de cervesa, aquell dia creuré en la ciència. En fi, què més? En Lluís, què diu? En Lluís diu, a Egipte estava dins de la piràmide de Keops i vaig començar a sentir crits i queixes. Eren uns turistes espanyols que van passar olímpicament del silenci i del respecte i s'anaven cridant, xiulant i aplaudint, el més pur estil Nuevo Bernabéu, i la resta flipàvem. Ah, és que nosaltres no fem soroll quan anem de no, turisme. Ni un paper a terra, Mohamed. Ni un paper a terra, doncs ja va... La por de canviar de bàndol, m'entens? Bueno, però... Hem d'arribar aquí a... Això què és? La piràmide de Kellogg's? Tenim una molt millor a Virga. Vinga, a cagar, a la via. Això no m'agrada. M'entens? Aquesta actitud l'hem de canviar sí o sí. Ma, però una mica d'educació, no? Ja està, Josep Maria. Una mica d'educació. No cridis, Josep Maria. No cridis, Josep Maria. Que ens està mirant tot el restaurant, sisplau. Què diran de nosaltres? Mare de Dios, senyor, què diran de nosaltres? Eva, què diu? El mes de Sabadell per mi va ser quan a un viatge a Islàndia vam anar al Museu del Penis. Era com una habitació plena de penis en formol. No enganyava el nom, no? No. Prometia bé. Sí. Diu, amb molt poca informació i amb prestatgeries plenes de cafeteres, paelles i planxes amb mànecs en forma de penis i una vitrina amb reproduccions de plata dels penis de l'equip d'handbol masculí que va guanyar la plata als Jocs de Pequín de 2008. Molt bé. Contrastem això, l'equip d'handbol masculí. Ningú es pot... A ningú se li acudeix. Islàndia. Sí, home, sí, que tenen els penis de plata, diguem. Si arriben a guanyar la medalla d'or, entenc penis que... Penis d'or. Penis d'or. Sí, bueno... Diu, està molt bé pels riures, però a banda d'una foto amb un penis enorme d'una balena no en treus gaire més. Estem parlant d'una persona que va anar al Museu del Penis amb moltíssimes ganes de fer divulgació, o sigui que li expliquessin coses serioses. Es va decebre, vull dir, no valia la penis. Ara arriba l'humor, eh? Ara ve l'humor, sí. La Sonieta, què diu? Vam anar a un poblet de Tailàndia on hi havia d'haver els típics habitants, però... No m'hi trobaran. Diu, els menys de 100 persones que hi vivien, petits i grans, anaven vestits de vaquers. Van equivocar de país, o...? Jo crec que aquesta persona se'n va anar a PortAventura. Jo vaig a veure Tailàndia, saps allà que hi ha Tailàndia, Hawaii, Bombay... I se'n van al Far West, efectivament, no? Va trobar-se els figurants del Far West que anaven a dinar a la Polinèsia. Que ja passa. Sí. El PortAventura, els treballadors tenen tiquets restaurants i pots anar a dinar on vulguis del parc. Llavors te pots trobar un pirata somalí a la Mediterrània menjant a Sésamo Aventura al costat de la gallina caponata. Encanonant la gallina caponata. És un malson. Tot això i molt més a la competència. Sí, farem una cosa, anirem a publicitat, si us sembla, i tornem de seguida parlant. Sí, sí, sí. Una mica, Catalunya. Parar les prendes. La competència. No retiri, sisplau. RAC 1. RAC 1. A todos los que buscáis el equilibrio, lo hemos encontrado. Disfruta de lo mejor de cada mundo con la gama híbrida de Kia y su etiqueta Eco. Ahora, con condiciones especiales hasta el 24 de junio. Consulta condiciones en kia.com. Visítanos en la red Kia de la provincia de Barcelona. Kia, descubre lo que te inspira. Rolex Daytona, Rolex Submariner, Rolex GMT, Rolex Explorer, Rolex Judgemaster, Rolex Day-Date. A Criso, tots els Rolex són la joia de la corona. Si tens un Rolex i no el fas servir, visita Criso. Et donarem la millor valoració pel teu Rolex. Criso, a carrer València 256. Aprofita el temps.
A Masterclass Hyundai et convidem a conèixer i a provar el nou Hyundai Tucson. El cotxe més venut a Espanya l'any 2022 arriba ara amb disseny renovat i nova tecnologia. Descobreix-lo amb tots els seus detalls a les instal·lacions de Masterclass, el teu concessionari oficial Hyundai a Barcelona. Gran Via de les Corts Catalanes 484 i Passeig Guayaquil 5. Masterclass.es. A la Traca som una empresa compromesa amb la societat i el medi ambient. Aquest Sant Joan tenim casetes per tot Catalunya, on trobaràs pirotècnia de baixa sonoritat. Fons, bengales, bombetes, coets, perquè amb la Traca tota la família gaudeixi com mai d'una revetlla de sempre. Troba la teva a latraca.cat. Et deixem uns segons perquè pensis. Quan va ser l'última vegada que et vas divertir al volant? Difícil, eh? Nou Suzuki Swift amb un disseny completament nou. Tecnologia híbrida, etiqueta Eco, connectivitat smartphone amb Suzuki Connect i tracció 4x4 disponible. Redescobreix la sensació de divertir-te al volant. Vine a la prova. Mava Motor Suzuki, carrer Londres 3 de Granollers. Abans de comprar-te un cotxe a cegues, vine a Mundiauto i podràs tocar-lo, provar-lo, sentir-lo, admirar-lo i, per descomptat, emportar-te'l. A Mundiauto tenim més de 1.000 vehicles d'ocasió, seminous, quilòmetre zero, amb finançament a mida. Mundiauto, a l'autovia de Castelldefels. Mundiauto.com. Así suena Eddie Marcus, pero si le quitas el autotune y los efectitos... Te enviaré. Que suene bien no significa que esté bien, igual que tu Volkswagen. Mejor pide cita para un chequeo de seguridad gratuito. Nuestro equipo de expertos revisará tu Volkswagen para garantizar que esté en perfectas condiciones. Infórmate en Carhaus en Sant Boi, Cornellà, L'Hospitalet, Molins de Rei y Gavà. Carhaus.es. Un día descubres que tienes humedades en techos, paredes, están por todas las partes. ¿Qué puedes hacer? Llamamos Protec. Es tiempo de reformas. ¿Eres consciente de que antes de rehabilitar debes solucionar tus problemas de humedades? Si con las humedades te las tienes que ver, ¿qué puedes hacer? Llama al 900-102-103 o entra en murprotec.es. Casa Tió. Ramaders i carnissers des de 1916. La carn saludable i sostenible de les nostres granges de Catalunya. Reobertura a les franqueses amb descomptes del 5% per particulars i 10% per professionals de la restauració fins al 30 de juny. I a totes les nostres botigues pack especials barbacoa per 6 persones. Vine aquest dissabte 15 de juny al tastet d'inauguració. Casa Tió, qualitat i tradició. Més info a casatio.com. Però mira que bé posen la crema als petits i mira tu com corren amb sorra entre els dits. Corren i corren i salten molt contents. Nadales a l'estiu. És millor avançar el Black Friday. A Hyundai només aquest mes gaudeix de condicions úniques en tota la gamma. A Hyundai el Black Friday és ara. Xarxa de concessionaris Hyundai de Barcelona. Actualització constant a RAC1.cat, el portal de notícies de RAC1. La competència. És de la meva època. Des de l'any 2009. Amb Òscar Andreu i Òscar Dalmau. Atenció, atenció. RAC1. La competència on la publicitat es fa realitat, els de Casa Tió ens acaben de portar. Acaben de sonar ara a la Falca i ens han portat... Ens han portat fuets, organisses, ens han portat llardons, ens han portat de tot. M'ho confirmes tu que vens de Casa Tió? Correcte. Molt bon llardó, eh? Confirmat, eh? És el senyor Tió? No, és un enviat, un diplomàtic de Casa Tió. En fi, sigui com sigui, nosaltres hem de continuar parlant de la ressaca de les eleccions al Parlament Europeu. Els partits independentistes continuen la davallada particular. Sí, Esquerra i Junts han perdut gairebé 1 milió de vots i es queden amb només un diputat cadascú. Coneixeu la maledicció dels partits independentistes que no fan la independència? Correcte. Opinió... Vale, és una opinió previsible. És una opinió i això ho hauria de fer el professor Darbó, perquè és un misteri. És més, pregunto, si els partits independentistes no treballen per la independència, n'hem de continuar dient independentistes? No hauríem de dir gent que anava a l'acampada jove i ara vol 120.000 euros l'any dins d'Espanya? Pregunto, aquesta és la meva pregunta. Però deixem un momentet. Gràcies, TV3. Deixem un momentet. Puc fer una petiteta intervenció? Quina ràbia. No. No serà una intervenció, serà una intervencioneta. No, de res. Molt petitet. Que passi ràpid si és que ha de dir alguna cosa. Molt petitet. Primer de tot,
que veig que us heu passat per alt. Felicitar des d'aquí a Don Carlos Alcaraz i Parera per haver guanyat ahir el Roland Garros, com en diem els més versats en el tema, la Copa de los Mosqueteros. De los Mosqueteros. Sí. I ara què diu? Ara... Algú ha de posar els punts sobre les is en aquest programa, sí, no? Les dièresis, sí, sobre les us de pingüino. Sí, bueno, què volia? I sobre les is, de vegades, que també va dièresis, però bueno. Sí, ja no entrarem en cap. Ja no entrarem aquí, perquè aquesta se m'escapa. Increïble. Més, però, bueno, què volia? Volia preguntar pel Tomàs Molina. Ja ho hem comentat, el Tomàs Molina. Què? Tomàs Molina no ha entrat. Tomàs Molina, què? Com hi ha anat? Ahir l'eurodiputada per Tomàs Esquerra... Un moment. Tomàs Molina, què? Tomàs Molina, sí, no ha entrat. Però ahir l'eurodiputada per Esquerra Republicana, Diana Riba, va assegurar que Molina serà eurodiputat una estona cap al final de la legislatura. S'ho repartiran. S'ho repartiran amb el BNG. Hauran de veure quants vots ha tret cadascun, sí, i llavors veuran quants dies li toca. El BNG és aquell senyor que és el Pare Noel de Galícia. No, això fa 25 anys. És mort, ja. Així se me n'esveiràs, dius tu. Sí. Pues escolta'm, jugada mestra de Tomàs Molina, eh? El tio diu que portarà Catalunya al Festival d'Eurovisió. Es llença en paracaïdes per denunciar que l'aire està brut. I ara, pues, bueno, cap a casa de menjar escopinyes amb pantufles. Esperar 4 anys i mig per estar, pues, 5 mesets allà al Parlament Europeu. No, no, continua sent treballador de TV3, el que passa que no el veurem en pantalla, però ell treballarà. Pues, ja no fa il·lusió. El que mola de TV3 és sortir per la pantalla. Ja em diràs tu, aquest home... Ara. Sí, bueno, perquè continua fent la seva feina, escolti, porta... És que entrar a discutir... La seva feina és donar la cara, fan... no és a punt de defensar una opinió que t'és igual. No és aquest cas, és que és gastar molta energia amb un senyor en qui... Mira, si no, és com la merda aquesta de l'Albici, que tothom en parla. El trobarem a faltar a casa. Què vas voler? Ja vindrà a la Gemma Puig, o surti. Ja vindrà a fer-li una visita. El Mauri ens agrada, també. A nivell europeu, la dreta s'imposa i l'extrema dreta puja a molts països, per exemple a França, on Marine Le Pen guanya clarament i Emmanuel Macron reacciona avançant les eleccions legislatives. Sí, senyor. Bueno, a Espanya no ha guanyat l'extrema dreta perquè ja va guanyar quan tocava. Sí. I, bueno, que era l'any, jo me'n recordo, el 36-39. No. Avi. Avi. Vols veure una cosa que també puja a dreta? Va! Sí. Una cosa, aquesta senyora, la Marine del Le Pen... Del Le Pen, sí. Quants anys fa que es presenta aquesta senyora, sí, que ha d'arribar? Deu fer uns 20 anys que corre per la política. Doncs endavant, home. Per cert, els Ciudadanos aquells, què tal? Ciudadanos desapareix del Parlament Europeu, van treure 13.000 vots a Catalunya, menys que el PACMA, això és el 0,5% dels vots. 0,5. Bueno, menys audiència que Canal 33. Bueno, tot i que, clar, aquests desapareixen que ja tenen la feina feta. No ens deixen celebrar ni això. Vull dir que... No. Ah, mira, és igual. Vols veure un que és Ciudadano del Mundo? Deixeu-lo dormir. L'extrema dreta també puja forta a Alemanya, Països Baixos, Suècia, Finlàndia o Hongria. Això hauries d'haver-ho dit més lent, perquè la gent que vota extrem centre hagués pogut fer... Puja a Hongria. No, al principi no faré Manel Vic en els països on puja l'extrema dreta. Per exemple, també ho fa a Itàlia, on el partit Germans d'Itàlia, de la primera ministra, Giorgia Meloni, ha guanyat les eleccions europees. Són tots germans a Itàlia, doncs no es nota, oi? El partit es diu Fratelli d'Itàlia. Parlen igual. Són germans entre ells. Si són germans entre ells, bueno, la primera generació encara, però després la segona... Després comencen a sortir ja, sí. És com les cintes de caset que ja es van gastar. Bueno, per analitzar com Déu mana els resultats a Itàlia, ens acompanya el nostre expert en afers italians, que és el periodista Giorgio Pappardelle. Giorgio Pappardelle. Sóc Giorgio, sí, Pappardelle, per la ràdio, per la tele. Molt bé, senyor Pappardelle, Italodisco. Periodisme Italodisco, no? Aquesta barreja interessantíssima. Ciao, bambina, ciao. Com, senyor Pappardelle, que el veig molt excitat. Com valora la victòria de l'extrema dreta a Itàlia? Espagueti carbonara, aquesta la pagarem cara. Bona pizza extravaganza, com a mínim no som França. Molt bé, hi ha opinió, hi ha reflexió. No recordava que vostè sempre parla així. Què li sembla a la líder de l'extrema dreta italiana, Giorgia Meloni? Focaccia i tortellini, es faccia com Mussolini. Giorgia insulta i enreda, xunga com la pizza freda. Molt bé. Podria fer algun... L'he tastat. Sí, l'he tastat. La pizza freda. L'he tastat. Fàstic. No, bueno, no, tampoc. Amb gana, entre tot, i rescalfada. Fàstic. Les buretes rescalfades amb una mica de forma. Fàstic. Vens del Vietnam, eh?
Sí, voldria fer algun apunt més. Diria que no li ha agradat la victòria de Meloni. Vostè fa mala cara. Tinc una ressaca forta i la cama dreta morta. En l'edat que no perdona, vaig a fer caca una estona. Molt bé, doncs moltes gràcies, tiri de la cadena. Nosaltres li donem les gràcies. Giorgio Papardelle, una abraçada. Ciao. Ciao. Adéu, adéu. Abraçada. I parlem de Ursula von der Leyen. Sí, la presidenta de la Comissió Europea, que ha dit que la Unió Europea construirà un bastió contra els extrems, tant el de la dreta com sí. el de l'esquerra. L'esquerra o l'extrema esquerra Europa. Sí, aquesta me la sabia. Tant de la dreta com de l'extrema esquerra, perquè tan dolenta i nociva és l'extrema dreta com també l'extrema esquerra, no? Mm. Bolivariana i terrorista. Vale. I només se salva el PSC. Bueno, anem a publicitat i tornem de seguida. Som-hi! Fa anys que veïns i veïnes compartim la sal, la cura dels animals de companyia, festes i revetlles. I ara és l'hora de compartir l'energia renovable. Uneix-te al canvi des d'una comunitat energètica. Setmana Europea de l'Energia Sostenible, de l'11 al 13 de juny. Més informació a icaen.gencat.cat/setmanaenergia. Generalitat de Catalunya. Tenim un candidat poliglot, policomfortable, polifunció, polimotor, policonnectat. Poliamorós també? L'estimaràs i t'estimarà, segur. Arriba el candidat ideal pel lloc. El nou Citroën Berlingo totalment renovat amb seients Advanced Comfort i avantatges poliexclusius només aquest mes. Citroën. Condicions a Citroën.es. Tens el cotxe avariat a la carretera? Prem el botó RAC i sabrem on ets. Contracta la nova assegurança connectada RAC amb un dispositiu d'emergència que geolocalitzarà la teva ubicació. Només has de prémer el seu botó RAC. No cal ni que ens truquis i vindrem encara més ràpid. Assegurança de cotxe connectada RAC. La millor protecció. RAC. Hi som per ajudar. Estalvi per experts. Experts en estalvi. A Brico Depot tenim el que necessites pels teus projectes. Climatització, jardí, també portes, finestres, cuines, banys... Ho tenim. Compra on compren els experts. Estalvia com estalvien els experts. Ja a la teva botiga i a bricodepot.es. Les aparences no enganyen amb el nou Toyota CHR, disponible en versió híbrida i endollable. Per fora, el seu disseny trencador no deixa ningú indiferent. Per dins, les tecnologies com el sistema multimèdia amb pantalla de mida gran i el sostre panoràmic et conviden a gaudir d'una experiència de conducció única. Més informació a toyota.es. Si passes el dia entre un riu salvatge i piscines caribenyes i galions pirates, fins que se t'arruguen els dits dels peus, te'n recordes, i tant que te'n recordes. Vine a Caribe Aquatic Park a viure uns dies inoblidables. PortAventura World, Made to Remember. Entrades des de 35 euros per persona. Consulta les condicions a portaventuraworld.com. Aquestes crides són assistències reals. La paella s'ha encès i s'ha cremat part de la cuina. Està tot fet un desastre. Ma mare, de més de 100 anys, ha sortit de casa i s'ha deixat les claus a dins. En aquests moments, quina assegurança de llar triaries? Les millors cobertures. I amb tots els serveis en la teva app. Mafre. Abona't a la nova temporada del Teatre Nacional de Catalunya. Pots triar entre més de 20 espectacles per riure, emocionar-te o reflexionar. Abona't ara al TNC i gaudeix del millor preu. Fins a un 49% de descompte. Acompanya'ns i emociona't al teatre. El Teatre Nacional de Catalunya. Una porta al món. A Birba tenim una manera de fer les galetes molt nostra i autèntica, que ens fa diferents, que ens fa escollir els ingredients més naturals, trencar els ous frescos a mà i posar-hi les ametlles una a una. De tot això en diem el nostre tarannà. I aquest és el nostre millor ingredient. Galetes Birba, naturals des de 1893, amb el nostre tarannà. Mai no has pensat que vivint sol un dia et passi alguna cosa? Mai. Però i si et deixes el balcó obert i... Mai. La superseguretat que li dona a casa teva Movistar ProSegura Alarmes amb videocàmera intel·ligent 360 també te la dona a tu. Ara, instal·lació gratuïta. Truca al 900-351-351. Tecnologia per protegir millor. Pots seguir els grans xefs, les estrelles del pop més famoses, els influencers més coneguts, o pots seguir la llibertat. Nou Jeep Avenger e-Hybrid, amb Select Terrain per tot tipus de clima. Tecnologia híbrida amb transmissió automàtica i interfície totalment digital. For Freedom Followers. Xarxa de concessionaris Jeep de Catalunya. Soc de Legalitas perquè de vegades passen coses que no t'esperes. Com quan vaig tenir aquell accident i van aconseguir que m'indemnitzessin. O quan em van fer unes cremades durant la depilació làser i em van ajudar a guanyar la reclamació que vaig presentar.
Festa de Legalitas i sent el poder de comptar amb un advocat sempre que ho necessitis. Truca ja al 900-106-08. Pide por esa boquita, viajar, disfrutar de un verano mejor, vamos, grita, que lo que se da no se quita. Verano, dame más. Aquest estiu demana'ns més. Reserva ara el viatge i aconsegueix fins a 500 euros en un cupó regal del Corte Inglés i molt més. Consulta les condicions. Viatges al Corte Inglés. Verano, dame más. Aquest mes a Spoticar gaudeix de 3 anys de garantia inclosos finançant el teu vehicle d'ocasió. Visita un dels nostres 200 concessionaris i gaudeix de disponibilitat immediata reservant el teu cotxe a Spoticar.es. Finançament ofert per Stellantis Financial Services. Consulta condicions a Spoticar.es. Què és el que més us ha decebut fent turisme? I tenim un guanyador, de les tres ampolles de cava Nubrun Natur de Cellers Maset. El guanyador... Ja està, ho has decidit tu, no, unilateralment. No, i el meu equip... El meu equip? El qui formeu part del teu equip? Pues mira, diverses persones, no sé ni per on començar. Ja, ja. De bueno, és un canal de Telegram, no, el teu equip? Sí, però puc acabar d'aquí 5 anys? Quan es fa allò de les europees? D'aquí 5 anys? Sí, d'aquí 5 anys. Sí. Sempre fas la resposta i després la pregunta. Ja, però és que no... M'estic mirant com van les normes de la Unió Europea. Sí, escolta'm, qui guanya? Qui guanya? Jo, Jean-Paul Desgrava, no, guanya. Qui guanya avui el lot de vins i caves de Cellers Maset? Un tal Queixes, què diu això? A la selva de Tailàndia, uns guies ens van portar un suposat poblat d'indígenes, però el poblat era bastant fake i allà et cobraven per tot. Fins i tot ens van fer un ball que ens van dir que era típic d'allà. Com que érem 11 catalans, per agrair-los al seu ball i estalviar-nos la propina, els van ballar una sardana. Aquesta és l'actitud. Els catalans hem de ser odiosos, sí, allà on anem. Sí, sí, però molt, eh? Si no, no ens respecta. Bé, deixem-ho aquí. Nosaltres tornem demà a la competència. Feu voltes!